Els problemes que jo tinc avui, ens deia molta gent, no podem resoldre's, no me'ls resol Europa. I tenen raó, Aquesta Europa no el resol. Aquesta Europa que hi ha ara no resoldrà el problema de les pensions. Aquesta Europa que hi ha ara no resoldrà el problema de la gent, de les empreses com Alstom o altres empreses que en aquests moments estan patint, algunes amb més possibilitats de que es produeixin, però en qualsevol cas el risc és sempre expedients de regulació. Aquesta Europa que tenim avui no resoldrà ni resol ni dona garanties a totes aquelles persones que avui demanen poder arribar a final de mes i no poden fer-ho. I no ho resol aquesta Europa d'avui perquè aquesta Europa d'avui és la culpable de que això passi. No només hem de votar perquè reclamem que es canviïn les coses per nosaltres, sinó també per tota aquella gent que no pot votar. Tenim una responsabilitat històrica per fer de veu de molta gent que voldria votar i no pot, perquè no té dret a vot. De molta gent a qui les coses que es decideixen a Europa li afecten directament. Moltes persones que s'han jugat la vida per venir a treballar entre nosaltres i que treballen i que cotitzen com el que més i que paguen impostos com tothom i que ens garantiran les nostres pensions quan siguem grans. I aquesta gent no pot votar perquè se'ls considera per part d'alguns ciutadans de segona. I per tant hem de tenir el coratge i la valentia de poder votar nosaltres també per representar aquesta veu. Avui el senyor Zapatero estarà davant de milers de persones. Estarà davant de milers de persones, potser, parlant-li a la gent de la por que fa la dreta, de la por que fa el senyor Bush, el senyor Aznar, el senyor Berlusconi, els polítics del passat, però en canvi no estarà explicant quina és la dreta del present. El senyor Sarkozy, la senyora Merkel i el senyor Durão Barroso, aquell senyor de dretes de Portugal que estava amb l'Aznar i amb el senyor Bush a les Açores, aquell senyor que el president Zapatero s'ha compromès a votar com a president de la comissió. I el que volem són campanyes sense trampes, que si ens ensenyen fotos ens les ensenyin totes.